plantes. Ei! Aquesta O florida al sostre és tot un detall. Ah, hem de deixar un lloc aquí al mig per posar el pastís. Ai, i clavaré l'espelma. Perfecte! Una festa sense música no és festa. Ui, esperem que no vinguin l'esborrador i el seu ajudant, en Titus. Ràpid, que ja arriba la O! Apagueu els llums! Oh, què hi passa aquí? Sorpresa! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Oh! He convidat jo. Avui és el meu aniversari i vull que tothom sigui feliç, fins i tot l'esborrador i en Titus. Sí, tot un detall. Segur que no em farà cap de les seves? No patiu, no patiu. Deu estar malalt avui. I ara festa començada, festa destrossada. Tres visques per la O. Visca! Quan porti la pastilla, esborraré l'espelma i... posaré aquesta. Esborrar una espelma per posar-n'hi una altra? Quina bestiesa! Tu calla, soca! Això no és una espelma, és un petard. I quan l'encenguin... Atenció! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Visca! Nois, això no s'hi val. No es pot bufar tan de pressa. Abans de bufar, s'ha d'esperar una mica i demanar un desig. Apa, tornem-hi. Ens hem quedat sense pastís. Hola, Magilletres. No us preocupeu, que jo ho soluciono en un 3 i no res. Oh! Sóc el Superllapis. Sempre que em crideu, vindré per ajudar-vos. Que segueixi la festa! Avui hem conegut la lletra O, precisament el dia que celebrava el seu aniversari. I hi ha moltes paraules que contenen la lletra O, com ara... orquestra, rosa... oxigen. Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra O. Fins aviat, amics.